que demanaríem a la, a la ciutadania, sobretot, que planifiqui els seus, els seus desplaçaments. Eh, hi haurà un moment, eh, un moment important de concentració de, de desplaçaments. Hi ha hagut altres vegades on a la sortida de partits amb molta afluència doncs no hi havia servei de metro. Demà sí que hi haurà, sí que hi haurà metro, tant a l'entrada com a la sortida del partit, amb uns serveis mínims del 50%, i demanem per això a la ciutadania que planifiqui els, els desplaçaments i que tot funcioni amb normalitat. S'ha avançat a ritme pràcticament de dues reunions setmanals des, de, diguem, des de que es van reprendre les, les negociacions i això ha servit doncs, per apropar postures en alguns aspectes, no? com deia, sobretot en termes de contractació i de, i de temporalitat, però encara queden altres, queden altres aspectes, fonamentalment retribució i categories salarials on encara, on encara no s'ha pogut arribar a un acord.